El temps meteorològic a Catalunya. El dilluns 24 de desembre va fer una temperatura entre 7 i 12 graus centígrads i va fer un cel clar amb sol. El dimarts 25 de desembre va fer una temperatura entre 9 i 15 graus centígrads i va fer sol amb una mica de núvols i vent. El dimecres 26 de desembre va fer una temperatura entre 9 i 16 graus centígrads i va fer principalment núvols. A Puigcerdà, el 24 de desembre, va fer entre 2 i 4 graus i el cel va estar nuvolós. El 25 de desembre va fer entre 0 i 5 graus i va estar en nuvolositat variable. I el dimecres 26 de desembre va fer entre 1 i 7 graus i va fer núvols. A Tarragona, el dilluns 24 de desembre va fer una temperatura d'entre 7 i 17 graus, amb un sol amb núvols. El dimarts 25 de desembre va fer una temperatura entre 8 i 17 graus, amb un cel de sol i núvols. El dimecres 25 de desembre va fer una temperatura d'entre 4 i 15 graus, amb núvols. A Lleida, el dilluns 24 de desembre, va fer la temperatura entre 0 i 10 graus i va fer principalment sol. El dia 25 de desembre va fer entre 3 i 12 graus i va fer principalment núvols. I el dimecres 26 de desembre va fer entre 2 i 13 graus i va disminuir la quantitat de núvols. A Tortosa, el 24 de desembre va fer una temperatura entre 4 i 12 graus centígrads. El 25 de desembre va fer una temperatura entre 7 i 14 graus centígrads i va fer núvols i sol. El 26 de desembre va fer una temperatura entre 4 i 19 graus centígrads i va fer principalment núvols. A Girona, el dilluns 24 de desembre, va fer entre 3 i 12 graus i el cel va estar amb sol i núvols. El dimarts 25 de desembre va fer entre 6 i 13 graus i va fer núvols. I finalment, el dimecres 26 de desembre va fer entre 6 i 15 graus i va fer núvols. Ara us parlarem sobre el temps que ha fet en diferents localitats d'Espanya. Començarem per Madrid. A Madrid, el 24 de desembre, va fer pluja durant més o menys tot el dia. La màxima temperatura va ser de 9 graus i la mínima de 2 graus. El dia 25 va ploure de matinada i una mica a les primeres hores del matí. Després va començar a sortir el sol. La temperatura va ser entre els 10 i 1 grau sota zero. Per últim, el 26 va fer més sol i amb una mica de núvols i la temperatura va ser entre els 9 i 1 grau sota zero. A València, el 24 va fer sol, però les temperatures van ser entre 14 graus i 6 graus. El dia 25 va fer sol, però també hi havia alguns núvols. Les temperatures van ser entre 14 i 8 graus. I el dia 26 va fer totalment núvols i les temperatures van ser de 11 graus. El temps que va fer Castelló el dia 24 va fer totalment nuvolat i les temperatures van ser entre 16 graus i mig. El dia 25 va fer també núvol i les temperatures van ser més o menys iguals. I l'últim dia 26 va fer especialment solejat i les temperatures van ser de 11 graus. A Sevilla, el dia 24 de desembre, va fer sol i la temperatura estava entre els 19 i 7 graus. El dia 25 de desembre va ser un dia ennuvolat. La temperatura estava entre els 20 i 11 graus. I per últim, el dia 26 de desembre ja feia sol. La temperatura estava entre els 18 i 6 graus. A Granada, el dia 24 de desembre, la mínima temperatura va ser de 7 i la màxima de 19 graus. El dia 25 de desembre va fer de màxima 5 graus i de mínima 10. I per últim, el dia 26 va ser el dia amb temperatures molt altes per ser hivern, que la màxima va ser de 21 graus i la mínima
el dia 24 va fer de màxima 11 i de mínima 1 amb núvols. El dia 25 va fer de màxima 11 també com el 24 i de mínima 0. I el dia 26 va fer de màxima 14 i de mínima 5 amb núvols. A Valladolid, el dia 24 va fer de màxima 9 i de mínima 2 amb núvols. El dia de Nadal va fer de màxima 10 i de mínima 3 amb núvols i una mica de sol. I el dia de Sant Esteve va fer de màxima 9 i de mínima 2 com el dia 24 amb núvols. A Sant Sebastià, com podeu veure, va fer una màxima el dia 24 de 16 graus i una mínima de 8 graus i va fer sol i núvols. El següent dia, el 25, va fer una màxima de 17 graus i una mínima de 8 graus i també amb sol i núvols. I el dia 26 va fer una màxima de 15 graus i una mínima de 7, una altra vegada amb sol i núvols. El temps a Europa els dies 24, 25 i 26 de desembre. Brussel·les. El dia 24 de desembre el cel estava ennuvolat i feia vent. Les màximes van ser de 8 graus i les mínimes van ser de 4 graus. El dia 25 de desembre va fer sol. Les màximes van ser de 8 graus i les mínimes van ser de 3 graus. I per últim, el dia 26 va ploure. Les màximes van ser de 8 graus i les mínimes de 3 graus. Cracòvia. El dia 24 de desembre a Cracòvia va nevar i va ploure. Les màximes van ser de 2 graus i les mínimes van ser de 3 graus. El dia 25 de desembre va fer núvols i sol. Les màximes van ser de 10 graus i les mínimes van ser de 3 graus. I per últim, el dia 26 de desembre va fer xàfecs de neu. Les màximes van ser de 6 graus i les mínimes van ser de 2 graus. A Dublín, el dia 24 va ser un dia nublat i va ploure. Les màximes temperatures van ser de 9 graus i les mínimes van ser de 6. El dia 25 de desembre a Dublín va ploure. Les màximes van ser de 9 graus i les mínimes van ser de 2. I finalment, el dia 26 de desembre va ploure un altre cop. Les màximes temperatures van ser de 8 graus i les mínimes van ser de 4. Ara, Nicòsia, la capital de Xipre, el dia 24 de desembre va ser un dia bastant assolellat. Les màximes temperatures van ser de 18 graus i les mínimes van ser de 7. El dia 25 de desembre va ser un altre dia assolellat, igual que el dia 24. Les màximes temperatures van ser de 6 graus i les mínimes van ser de 8. I finalment, el 25 de desembre va ser un dia núvols i sol. Les màximes temperatures van ser de 8 graus i les mínimes van ser de 8 graus. Hèlsinki, el dia 24, va ser un dia ennuvolat i va fer fred. Les mínimes van ser 7 graus i les màximes 8. El dia 25 va nevar. Les màximes van ser menys 1 grau i 5 graus. I el dia 26 va ser ennuvolat i va ser menys 1 graus i menys 4 graus als matins. A París va estar nublat. Les màximes van ser 9 graus i les mínimes de 3. El dia 25 a París va ploure. Les màximes van ser de 8 graus i les mínimes de 4. I el dia 26 també va ploure, les màximes van ser de 10 graus i les mínimes de 4 graus. A Roma, el dia 24 va fer molt de sol, les màximes van ser de 12 graus i les mínimes de 4 graus. El dia 25 va ser un dia ennuvolat amb pluges, les màximes van ser de 12 graus i les mínimes de 9 graus. I el 26 va ser un dia amb pluja, les màximes van ser de 13 graus i les mínimes van ser de 5 graus. A Londres, el dia 24 va haver un xàfec breu, les màximes van ser de 4 graus i les mínimes de 2 graus. El dia 25 va haver núvols baixos, les màximes van ser de 9 graus i les mínimes de 5 graus. El dia 26 va haver núvols decreixents, les màximes van ser de 8 graus i les mínimes van ser de 5 graus. El dia 24 va ploure. Les màximes van ser de 4 graus i les mínimes van ser de 2 graus. El dia 25 va ser ennuvolat. Les màximes van ser de 6 graus i les mínimes van ser de 2 graus. El dia 26 va ploure. Va haver sol i núvols. Les màximes van ser de 5 graus i les mínimes van ser de menys 2 graus. A Berlín,
El dia 24 va ser un dia cobert i sense sol. Les màximes van ser de -2 graus i les mínimes van ser de -8 graus. El dia 25 va ser un dia assolellat. Les màximes van ser de -3 graus i les mínimes van ser de -11 graus. El dia 26 va nevar. Les màximes van ser de -2 graus i les mínimes van ser de -10 graus. Hola, bon dia. Ara us explicarem fets històrics del 24, 25 i 26 de desembre. 24 de desembre, l'any 1910, al poble de Gomero de Hermero, a Tenerife, es va desbordar el riu per les pluges. I això va causar que una casa es desmoni amb unes persones a dins. A Tenerife, al mar entre Tenerife i Gran Canàries, es va provocar un tornado d'aigua el 24 de desembre de 2020. Per ser més exactes, un dilluns, degut a una gran extensió d'una zona de baixes pressions. Es va provocar a les illes occidentals i cada vegada que sortia de les illes s'anava reforçant i es dirigia a la península. Al Mar del Nord, l'any 1717, va haver una marea ciclònica que va afectar a les costes d'Alemanya, Països Baixos i Escandinàvia. A l'any 1884, entre les províncies de Màlaga i Granada, es va produir un terratrèmol que els seus graus van ser de 6 a 7 de l'escala Richter. Va morir 1.200 persones i més de 1.500 fèrits. I el terratrèmol va causar una forta nevada. El 25 de desembre de 2004, a Tailàndia, va haver un sisme submarí. Aquest sisme va crear un tsunami de grans onades i va haver persones ferides i morts. També en 2012 vam fer una pel·lícula que es diu L'Impossible i que t'explica tot el que va passar en aquell tsunami. Curiositats. Erupció volcànica. Com es produeix un volcà? Un volcà es produeix quan dues plaques tectòniques xoquen i llavors fa que el volcà erupcioni. Què va passar? Indonèsia és l'àrea que més volcans actius té en el món. L'erupció volcànica més gran de la història va ocórrer a l'abril de l'any 1815. On va passar? Aquesta erupció va passar a l'illa d'Indonèsia de Sumbawa, a Tambora. Tot això és l'illa d'Indonèsia de Sumbawa. Tambora està en el punt que més volcans hi ha. Quantes persones van morir? Aquell any, quan va passar l'erupció volcànica, van morir 7.000 persones, aproximadament. Aquest volcà està en estat d'alarma. Aquest volcà està en erupció i aquest volcà està explotant. La neu rosa, també dita climolitis nivelitis. Tot i que vosaltres coneixeu la neu blanca, també hi ha neu rosa, i no la toquis per si acaso. Aquesta neu té milions i milions d'exemplars d'algues i es desfà més ràpid perquè aquestes algues necessiten aigua líquida per viure. Gent que l'ha provat diu que té gust accessible. Comença a aparèixer a finals de primavera i a principis de tardor. Terratrèmol i tsunami al Japó. Quan va ocórrer? El terratrèmol va ocórrer a les 2:46 amb 23 segons PM l'11 de març del 2011. En quin lloc del Japó va ocórrer? El terratrèmol es va situar al mar davant de la costa de Honshu, a 130 quilòmetres a l'est de Shanghai. Quines zones van afectar el terratrèmol al tsunami? Les zones afectades van ser el Japó i la conca del Pacífic. Quines conseqüències van tenir el terratrèmol al Japó? A Fukushima van perdre la vida 18.498 persones. La pluja de peixos.
El 9 de maig, a Iran, Xina i Índia van ploure peixos en forma de cruz. Això es produeix perquè les tormentes generen remolins d'aigua en el que tots els peixos que es trobin dins d'ells queden atrapats degut a un efecte de tornado que els alça cap al cel. També, a diferents llocs del món, van caure peixos congelats. Els rayos regulares. Els rayos regulares son rayos que sonríen después de una tempestad. Son muy extraños y de momento no tienen explicación. Los meteorólogos les continúan estudiando. Los rayos regulares son muy impredecibles y no es posible saber si son mortales por la espuma, ya que duran muy pocos minutos para ellos que tengan vida propia. Dites d'hivern. Quan l'octubre va a la fi, tots els ocells d'hivern són aquí. Quan el mussol canta al gener, un altre hivern ve. A l'hivern, el millor amic és un bon abric. I, en temps de fred, val més una gorra que un barret. Dites de Nadal. De Nadal, un mes abans, un mes després i vernes. Per Nadal, cada ovella al seu corral. Nadal nevat, estiu regalat, i per Nadal el dia més curt de l'any. Dites de desembre. Pel desembre, gelades, nevades i llargues matinades. Desembre finat, any acabat. Al desembre, el fred i el vent fan tremolar el més valent. Al desembre, l'any acabem i moltes festes celebrem. Dites de festes de Nadal. Cada tió, pel desembre ve Nadal i el tió cau un Nadal. Qui menja raïm per Cap d'Any tindrà un any ple de regals. Santa Lucía de Bisbal, 12 dies per regals. Moltes gràcies per la seva atenció. Us volem posar